Molt bones, soc en Rafael Múria del restaurant Quatre Molins, al Priorat. Avui anem a fer una recepta que nosaltres tenim al restaurant. Una recepta que fem amb 5 ingredients que podríem dir que són ingredients bastant forts, o bastant que podria utilitzar-ho per un plat principal. En aquest cas utilitzem el pèsol, el maresme, cepinets de la punxa, botifarra negra, llema d'ou, una miqueta de xalota i julivert, i utilitzarem també una miqueta d'eriço de mar, en aquest cas amb crema. Hem fet una crema d'eriço de mar. És una recepta també molt simple, que només se tracta d'un bon producte i un bon aliño, ¿vale? Anem a la nostra paella, li incorporarem una miqueta d'oli i en aquest cas li incorporarem el cepinet a foc ben fort per a marcar-lo ràpidament i que no traiga gaire aigua. Al nostre costat li ficarem la botifarra negra per a dorar-la i en aquest cas fer-la un pèl més cruixent, ¿vale? En aquest moment agafarem una mica de sal i pebre que li incorporarem al cepinet. La botifarra no, perquè ja està, normalment ja està amanida, aleshores ja no ens caldrà amanir-la. Simplement torrarem bé tots els ingredients. Mentre això estem fent, hem fet un bany maria per a coure el que és la nostra llema d'ou. Llavors el que farem és incorporar-ho dins i de moment ho deixarem destapat per a que es temperi una mica l'ou i després ho taparem. Llavors ja tenim això quasi cuit, li incorporarem en aquest cas els pèsols. Una vegada incorporats els pèsols li ficarem també la xalota i el julivert. Ficarem una miqueta més de pebre en aquests pèsols. El que farem és, per acabar, un toc que ens agrada molt a la nostra cuina. Una miqueta de vinagre i ho acabem en un bon ranci del Priorat. La llema d'ou en aquest cas l'anem a tapar perquè crea una miqueta de vapor i que es cogui una miqueta, però només la volem una miqueta calenta, no la volem molt cuita. Llavors el que farem és anirem emplatant mentre la nostra llema s'acabi, ¿vale? Què farem? Primer que tot agafem tot el que és els pèsols i ho fiquem al fons del plat. Incorporarem també el que és el cepinet. Seguidament hi ficarem també la botifarra negra. I acabem d'incorporar tots els ingredients. El que busquem també és una miqueta un mar i muntanya, no? Una miqueta més d'aquí. I li fiquem al mig una miqueta de la crema d'eriço de mar, que és simplement eriço triturat, una miqueta de sal i pebre. I per acabar
li ficarem la nostra llima d'ou, ¿vale? La llima d'ou, el que li hem fet és semicòbrela. Llavors el que tenim és que està calenta, ¿vale? Però no cuita. Llavors, en aquest cas, agafem la giro per a que es vegi el color bonic, però ja està calenta, ¿vale? Però no està cuita. Simplement està mig cuita. Li fiquem la llima d'ou al mig. I per acabar, com no, ho acabem amb una miqueta de flor de sal, oli d'oliva i tòfona. Nosaltres al restaurant sempre ens agrada molt laminar el que és la trufa, no ratllar-la. I és important cobrir quasi tot el plat amb el que és la tòfona, ¿vale? Llavors, què faríem? Per a menjar-la, agafaríem, trincaríem el que és l'ou al mig, ho remenaríem tot bé i aniríem agafant la cullerada a cullerada. Tomaríem el costat de botifarra, una mica de cipinet, el pèsol, la llima d'ou que s'incorporaria i aquest costat iodat de l'eriçó. La tòfona en aquest aroma tan fort, tòfona de la Conca, tòfona autòctona d'aquí, tòfona de Catalunya, que tenim una tòfona espectacular, i amb això acabarem el plat. Anem a preparar el primer plat que hem preparat per avui. És un plat molt simple i que podem fer tots des de casa. Llavors, el que hem fet és un llenguado a la menyer. Per a fer el llenguado, en aquest cas, l'hem tractat diferent per a poder tractar-lo com si fos al restaurant i limpiar-lo després a sala. Tenim el llenguado aquí. Llavors el que hem fet és la part de la pell, que és més fosca, l'hem tret. I l'altra part li hem tret les escames, ¿vale? Llavors aconseguim que es tingui sense escames. És un llenguado que feia uns 600 grams. El que hem fet també és els dos costats, hem agafat, hem tallat els dos costats, i llavors tota l'espina que és del costat ja no la tenim. Simplement perquè al restaurant després és més fàcil de limpiar, després us ho explicaré. Per acompanyar aquest llenguado a la menyer, l'acabarem amb etxalota i julivert, i per acompanyar de dins ficarem una puré de celerí, ja feta. Celerí és la part de l'arrel, com si diguéssim, de l'api, ¿vale? És una arrel poc comuna, però que és molt bona, la veritat és molt bona. Té un gust molt peculiar. El que hem incorporat dins al final és una miqueta de tòfona. Ara us explicaré una miqueta més. Per acabar, aquesta tòfona del terreno, no? En aquest cas nosaltres comprem tòfona de tonta, de la Conca, simplement per proximitat. És un producte molt bo, molt aromàtic, tenim uns productes excepcionals i a més ara és temporada. Llavors, el que farem ara, agafem el llenguado. Per començar, li ficarem una miqueta de sal, ficarem pebre i llavors nosaltres en aquest cas el que fem és fer-lo a la planxa. El primer que farem és ficar-li una miqueta d'oli a la planxa. Ficarem una miqueta de flor de sal, o sal en escames, per a que ajudi a que no s'apegui aquest llenguado, i li ficarem una miqueta de mantega. Quan estigui la mantega una miqueta noiset, que diem caramelitzada, el que farem és tirar-li el llenguado. En aquest cas, l'acompanyem ràpidament. Per aconseguir que aquest llenguado no s'apegui, el primer que hem de fer és moure una miqueta per la planxa, i llavors el puntet de sal que hem ficat baix és importantíssim. Sempre, sempre, sempre aquest llenguado el que hem de fer és tindre'l
amb bastanta mantega per a que quedi ben torrat. Bueno, doncs el que hem fet és coure més o menys durant 5 minuts fins que la pell de baix ha quedat torrada. I ara veureu com ens quedarà aquest llenguado, mireu. Ben torradet, perquè la pell estigui cruixent. Llavors, ara, per acabar-ho, farem una miqueta la cuina francesa, no? Ficarem un bon toc més de mantega, a la part de dalt. En aquest cas, li fico a la part de baix 2 o 3 alls xafats, ¿vale? La mantega anirà baixant, i el que farà és agafar l'aroma d'aquest all. Llavors el que farem és, mateix, regar el que és aquest llenguado per la part de dalt, el que es diu en francès arrosé, per a que tota aquesta mantega vagi fent agafar més gust a aquest llenguado. Vale, doncs, ja tenim el llenguado quasi fet. Llavors, per controlar la cocció, jo sempre recomano, si fem una menier que volem el llenguado ben torrat, fer un llenguado de 500-600 grams, ¿vale? Llavors, per controlar la cocció tindríem d'anar al costat del cap. Aquí, al tocar, si se'n fon poc, és que està rosat o poc cuit. Si se'n fon molt, és que està ben cuit, ¿vale? Llavors, en aquest moment hem de jugar. En aquest moment, aquest llenguado està rosat, ¿vale? Jo el deixarem, el traurem, el deixarem una miqueta reposar per a que acabi de coure. Bueno, doncs, tenim el llenguado ja reposat, ja hem fet 5 minuts per costat pell, per l'altre costat uns 3 minuts. L'hem deixat reposar 2 minuts més per a que acabi de coure, ¿vale? Ara veiem ja que està ja cuitet.
Què farem per acabar? Molt simple. Acabem amb una miqueta més de mantega. El que fem és... la calentem. Per damunt del llenguado li fiquem una miqueta de xalota i julivert. Agafem la mantega, li tirem un bon raig de llima i recuperem la mantega i li tirem damunt del llenguado, ¿vale? Llavors aconseguim fer el que és la menyia, de forma ràpida, perquè sigui més fàcil a casa fer-la. Bueno, doncs, tenim el llenguado de la menyia fet. El que faríem és, nosaltres, des de cuina, ficar-lo en un plat a sala. I llavors, una vegada aquest llenguado arribés al nostre client, el que li faríem fer al cambrer, en aquest cas, és limpiar-lo. Com ho faríem? Molt fàcil. Traiem el cap. I li traiem la cua, ¿vale? Llavors, simplement entrem el llenguado i el llimpiem. Primer un costat. Si ho veieu, està una miqueta rosada encara, veu? Llavors, si mos hagués més cuit, ho podríem córrer més, però ara està perfecte, Ara està a cocció perfecta. Llavors el que farem també és treure l'altra part. Trauríem l'espina sencera. Llavors, aquí haguéssim fet una bona feina. Perfecte. Què farem? L'acabem per dins, amb una miqueta d'aquesta puré que tenim trufada de celerí. I per damunt li fiquem una miqueta de tòfona autòctona d'aquí de Catalunya, en aquest cas de tòfona de la Conca, una tòfona espectacular que ara està molt aromàtica. I a casa nostra ens agrada ficar tòfona sense porc. Quan mengem tòfona, tenim de menjar tòfona, no tenim que tindre porc, que és un producte excepcional i molt aromàtic. Li fiquem una miqueta de foie de sal a aquesta tòfona. Incorporarem tota la tòfona de dins i per damunt ficarem l'altra peça del que és el llenguado. L'emplataríem al plat i llavors ja el tindríem per al client. Ja, si volem per acabar, li ficarem una miqueta més de tòfona per damunt. I una miqueta de flor de sal. Nosaltres amb això tindríem ja el plat perfecte. Llenguado podem comprar a qualsevol peixateria. Una planxa de casa no seria la planxa de cuina, però estaria perfecte. Aconseguiríem quedar ben torrat, la cocció perfecta. Ja heu vist que limpiar-lo és molt fàcil i la part dels costats del llenguado, com que ja l'hem tallat, és molt fàcil. Per dins, una puré en aquest cas de celerí, podem provar amb api, podem provar amb xirivia, que es diu aquí a casa nostra, amb carlota podem fer una puré per acompanyar aquest peix
i, sobretot, tòfona, tòfona autòctona de Catalunya. Senyors, que vagi de gust.